I durant l'edat mitjana, un vi produït a Benicarló, al Baix Maestrat, va ser el més consumit a Europa. Els historiadors asseguren que Cristòfol Colom el va portar en les seues naus fins a Amèrica, on es va fer molt popular. La producció d'este vi es va abandonar al llarg dels anys, però un segle després que desapareguera, el municipi l'ha tornat a recuperar. El vi més popular a l'edat mitjana tenia sabor espanyol, concretament de Benicarló. Les vinyes i cellers del Baix Maestrat subministraven a Europa més de 17 milions de litres a l'any. Una altíssima concentració de roca amarga, que és la que promou que el raïm desenvolupe una alta concentració en àcid tartàric, que dona frescor en boca. Un segle després que desapareguera, 7 emprenedors han tornat a reactivar les vinyes per a recuperar l'afamat vi de Carlón. Té una intensitat cromàtica brutal, té una llagrimeta molt bonica també, unes 14.000 botelles, poc més o menys. Un vi negre amb molt de cos i graduació. Era el predilecte de l'aristocràcia de França, Anglaterra o la Rússia dels Tsars. Es consumia a les galeres i nabilis de l'època. Documents històrics mostren que Colom el va portar en el seu viatge a Amèrica. En països com Argentina o Mèxic ha estat el més consumit. Un vi normal, fluixet, se picava. I este no, este lo que feia era que tenia més cos i aguantava molt bé els viatges. Acompanya molt bé tots els plats, és bastant jove en caràcter, és un vi canyer. Un vi que renaix per a fer de nou les Amèriques.